D'altra banda, i a més relacionat amb el tema que es porta avui així, fer pedagogia del procés, no? Que no ens expliquen l'ABC o la raó del 5, sinó que entenem que hem de fer pedagogia de tot això que està passant i per això un poc el motiu de l'acte. Més enllà de la intervenció de David Fernández, que segur que té coses interessants a aportar i a dir, el que més ens interessa d'aquest tipus d'actes és generar un poc un debat i que hi hagi un poc de feedback entre tots nosaltres, que al cap i a la fi és el més enriquidor de tot això. Bé, dit això i seguint les converses socials, vos presentem un poc a David, encara que suposo que tots els coneixeu ja. Actualment és diputat de la CUP al Parlament de Catalunya, però bé, la seva trajectòria activista ja ve de molt llarg. És periodista quan li deixen, ha col·laborat en diferents mitjans com VilaWeb, Villacrua, Diagonal, Berria o Cara. Ha treballat com a redactor a les revistes d'investigació periodística Ardivença i Categoria, perseguida una i desapareguda l'altra, i actualment és periodista en excedència al setmanari Directe. També és cooperativista a COP57, cooperativa de serveis financers ètics i solidaris, i a més ha publicat diversos llibres, dels quals destaquem Cròniques del 6, retrats de la claveguera policial, i aquí hi ha retrats de la claveguera policial, perdó, de l'editorial Virus, el 2006, Cop de Cup, Viatge a l'ànima i les arrels de les candidatures d'Unitat Popular, publicat el 2012, i Foc a la Barraca, com a recull d'articles propis, el passat 2013. I com bé, com es tracta que parlem d'un allò, li cedeixo la paraula i no sé si agrair-li que estigués amb nosaltres. Sabia que té una agenda bastant fàcil d'actes i que és bastant difícil doncs això, portar una classe de lleis. Bona tarda a totes i a tots i en lògica has impositat gràcies a Josep Bocas per convidar-nos avui aquí a la plana, gràcies a l'Esquerra Independentista i tots vosaltres per ser-hi i per compartir un debat que s'ha anunciat sobre el procés que viu Catalunya, que viu el Principat, en clau d'autodeterminació, de sobirania, d'independència i de moltíssimes coses més, afortunadament. Com és un debat, farem que sigui un debat, és a dir, la intenció és fer-la relativament curta, amb les principals claus al nostre parer que defineixen l'actual polític, com s'ha covat, on som avui per avui i on podem estar en un temps relativament curt en el futur. Deia que no ens podíem deixar explicar el relat del procés. És veritat que la memòria sempre és un motiu, sempre és allò que s'aixuprua i que ens salva, i fins i tot és una creada lectures del relat des de Madrid, però a vegades també hi ha lectures interessades perquè som un país complex des de dintre de casa nostra. Aquest és un procés que fonamentalment la clau de volta, la clau que obre tots els panys, és que és un procés que està basat en la mobilització, en l'activació i en la legitimació i legitimitat democràtica. És un procés que ha nascut de baix cap a dalt, amb una varietat de protagonismes del retorn de la democràcia, i la democràcia podria mirar molt enrere en la història, però en tot cas és veritat que a partir del 2006 hi ha un punt d'inflexió, en un context encara no de crisi econòmica com la coneixem, la pitjor des del final de la dictadura franquista, i on comença un cicle persistent de mobilització sobiranista, d'allò al passat, perquè no ha sigut, sempre anuncia el que queda pendent i el que serà, i per tant encara coneixeu també prou bé, que són 555 consultes per la independència, a peu de carrer, a peu de municipi, a peu de viles i pobles,
les majors mobilitzacions històriques des del final també de la dictadura i, òbviament, en paral·lel el col·lapse del model nascut de la transició, per nosaltres la reforma impune de la que va ser la dictadura franquista i la fi d'un model o la fi d'un règim institucional. És veritat que, finalment, el procés també coincideix en el temps amb crisis múltiples. No és només la crisi institucional, no és només la crisi nacional, òbviament, la de l'encaix dels diferents pobles que cohabiten la pell de brau, és també la pitjor crisi social i econòmica. Avui en molts països catalans calmats per la crisi, 25% d'atur, 3 milions gairebé de persones a les portes de diferents fesomies de l'exclusió, la marginació i l'exclusió social i també una crisi democràtica. Si un agafa, si deixés un extraterrestre als països catalans al maig de 2011, doncs podria veure com el president de la Generalitat Valenciana i els 3 presidents de la Diputació estaven imputats per corrupció, com el president de les Illes Balears estava imputat per corrupció i com el Principat es tratava el cas Pretòria, que defineix que el model de gestió vinculat al enriquiment il·legal, al grup del finançament il·legal dels partits polítics convencionals, doncs tenia un mapa concret que es deia sociovergència. L'altre dia els companys del grup Arnils presentaven un anuari també Mediacat, un anuari que fa 4 anys que fem, i un altre periodista d'investigació deia que el 17% dels consellers dels països catalans des que va començar la democràcia formal han estat formalment imputats per corrupció, 51 de 295 per dels tres àmbits i que només 8 havien sigut condemnats finalment. Però és interessant saber que som on som en un context també, perquè el món s'ha fet petit, de sud d'Europa, un context on la troica té un pla que vulgui buscar i llegir sap perfectament quin és, que és baixar de cop les condicions de vida i treball de la majoria social, empobrir-nos encara més, enviar a la paperera de la història el que va ser el constitucionalisme social de postguerra que va néixer a les cèl·lules del nazifeixisme i que no coneixen com a estat del benestar, que les nostres generacions, les que podem representar els aquí presents i també bona part de les nostres mares i pares no han conegut de forma molt limitada. Però és veritat que coincideix amb el procés una triple indignació. Òbviament, la indignació sobiranista, la indignació també socioeconòmica, amb 3 vagues generals, també la indignació democràtica amb l'esclat de la indignació. Tot això es jugava al Principat a mitjans del 2011. És veritat que hi ha un retorn de la democràcia en la mesura que el plantejament fonamental, també transversal, que avui es viu al país i a la societat catalana, és una qüestió democràtica fonamental que cal vetllar i que cal resoldre, i és que el futur de qualsevol poble el decideix la seva gent. I en aquesta decisió i en aquesta voluntat col·lectiva determinada és obvi que ens estem trobant amb uns quants murs, sobretot amb el no, amb el que s'ha instal·lat les elits de l'estat espanyol, per nosaltres molt diferent de la resta de pobles de l'estat espanyol i el que és l'estructura de l'estat actualment. És veritat també que els esquemes de la tardor, que va ser on som, l'hivern passat, al desembre, es va arribar a l'acord de pregunta, de data i de via per anar a Madrid a demanar el traspàs de competència. Nosaltres, en aquell mateix acord, ja vam dir que de la via de Madrid prescindíem, que no hi aniríem perquè no formava part primer del nostre projecte polític, perquè era incoherent, amb allò que pensem que ho respectaven, que ho firmaven, que hi anessin, que tornessin aviat, perquè a més enteníem que no només no era una via que avalàvem, sinó que era una via que estava morta, perquè atenent a l'hegemonia política, ideològica i cultural a l'estat espanyol, doncs era impossible una resposta en termes democràtics i era obvi que l'estat espanyol desistia i dimitia de ser un escenari de resolució democràtica de la demanda social de la majoria del poble de Catalunya. Sobre la pregunta, tampoc és la nostra pregunta, però la vam acceptar i la vam acatar no per respecte a la majoria social que representa avui la demanda, l'exigència del dret a decidir, l'exigència autodeterminista, l'exigència independentista, i sobre la data no posàvem cap mena de problema per quedar dins dels acords que van sorgir de governabilitat i estabilitat al novembre
aquest estiu hi haurà una llei de consultes pròpia, és a dir, si no hi ha legalitat estatal que habiliti el dret a la consulta, en aquest cas, l'última sentència constitucional podria ser sotmès a un debat jurídic relativament per nosaltres interessant, però segurament poc fèrtil, i per tant hi haurà llei de consultes, hi haurà decret, hi haurà una convocatòria, l'esperança de l'aprovació de la nova llei de consultes que s'aprovi al Parlament de Catalunya, doncs es firmarà el decret de convocatòria, ho firmarà el president de la Generalitat, i a partir d'allà és veritat que el nostre escenari, el 99,9% perquè dic pur, és que aquesta consulta, el decret de consulta i segurament la llei que l'empara, doncs serà suspès al Tribunal Constitucional. A partir d'aquí no hi ha fulla comuna, no hi ha hagut cap de reunió, ara vindran segurament les reunions que nosaltres sempre demanem que siguin amb llums i taquígrafs, i ha de ser aquesta majoria aquesta majoria sobretot social. L'actiu fonamental del procés, nosaltres sempre insistim en que l'autèntic protagonista de la ciutadania, la societat, és la gent, i que no és l'única garantia, però sí que és la millor. Aquest procés tindrà endavant a la mesura que hi hagi pressió social sostinguda, determinació col·lectiva d'avançar i la convicció que no es pot res amb un pla que majoritàriament penseu que avui la legitimitat de la consulta està per sobre del 80%, gent que pensa que el futur s'ha de seguir a través de la consulta. Nosaltres som els que diem que el dia 9, quan posem les urnes s'han de quedar, es quedin al 10, a l'11, al 12, al 13, perquè a partir d'ara, en una recuperació de la democràcia o reinvenció o aprofundiment, volem decidir moltes més coses, l'àmbit energètic, l'àmbit cultural, l'àmbit educatiu, l'àmbit sanitari, l'àmbit de la desmilitarització, i per tant, al segle XXI toca una democràcia a l'alçada precisament del segle XXI, però és veritat que hi ha un escenari de visualització d'una banda del conflicte, i això, la paraula conflicte a vegades fa un conflicte democràtic, hi ha un conflicte, jo ja no diria que de legitimitats només n'hi ha una, que és la democràtica que surt de la societat catalana, però si algú és legalitats. I aleshores la legalitat vigent, aquells que tenen la llei com un fre per qualsevol tipus de demanda democràtica, i aquells que entenen que no és la llei la que fa la democràcia, sinó que és la democràcia la que fa la llei. Per tant, allà visualitzarà el famós, el neurot convencional xoc entre la legitimitat, la legalitat constitucional estatal, espanyola, com li vulgueu dir, i la legitimitat i la legalitat democràtica que neix del Parlament de Catalunya. Ja no m'atreveixo a dir quins esquemes hi haurà. Sí que és obvi que en qualsevol crisi aquest assumpte sigui múltiple, se'n surt millor o pitjor, se'n surt més esclau, més lliure, i la nostra voluntat no és tant si hi haurà consulta o no, nosaltres som la consulta sí o sí, és a dir, que tenim legalitat, tenim legitimitat, tenim escoles, tenim cens, tenim funció pública, i per tant la consulta s'hauria de fer. Aquest és el posicionament de les candidatures del Partit Popular, no només, també d'altres sectors socials, afortunadament, però és obvi que no és la majoritària. Altres pensen que s'ha de fer altres gestions institucionals del no, i ara hi ha un debat també sobre aquest petit entelèquia de plebiscitàries, substitutòries, etc. Per tant, és un procés que va de debò, que va de veres, però que òbviament serà complex i també serà complicat. Complex perquè depèn de molts factors, i complicat perquè òbviament tampoc podem ser ingenus de mantenir l'estat espanyol i la seva nul·la tradició democràtica. Com hem arribat on som? Fruit de, jo penso, una lluita molt llarga. Nosaltres sempre ens agrada dir que només som que estem de pas, que som una cadena d'altres que ens han precedit en la lluita en condicions molt pitjors. Mares i pares, avis i àvies, en la lluita contra la dictadura. Tots sabeu que l'esquerra independentista també va néixer sota la dictadura. El 1968 es configura el que avui podem dir l'esquerra independentista actual, el problema d'independència i socialisme dels països catalans, amb el naixement del PSAN. És veritat que si mirem enrere i aleshores formulàvem dues equacions conegudes per nosaltres. Al principi de l'autodeterminació, dels països catalans, i òbviament també la consciència que mai hi ha un projecte nacional neutre i que la qüestió nacional i la qüestió social són sincròniques al mateix temps. Si una no avança l'altra, i és impossible que el poble no pot seguir
lliure, sinó és la seva gent. Un país nou, sense justícia social, no és res més que una altra àrea. Hi ha molts companys de Grècia, de Portugal, d'Irlanda també, que ens miren amb un punt d'enveja. I això sempre és qüestionable, però ens ho miren dient, en perspectiva del sud d'Europa, no coneixen una majoria social, un poble que la seva majoria social tingui dintre de la il·lusió en un context de crisi, voluntat d'avançar, però sobretot que estigui debatent tant en si mateixa sobre com vol que sigui el futur. I no està pensant en el passat demà immediat, sinó en 5, 10, 15 anys, com volem el sistema educatiu, com volem el sistema sanitari, com volem el respecte al territori, com volem les infraestructures al servei de quins interessos. I sens dubte això és un revulsiu democràtic i és el nostre millor aixopluc per un futur diferent. És veritat que en l'evolució, també és veritat que la democràcia, fa molt de temps que la democràcia espanyola és una terrible sinestèsia, és com dir racisme solidari o humanitari. Però és veritat que venim d'una derrota, nosaltres des de les esquerres som conscients que venim d'una derrota profunda, on hem de plantejar moltíssimes coses, on també des de la nostra perspectiva i ens definim com postcapitalistes, nítidament com anticapitalistes, doncs estem avui, que és 2 de maig, i el 1 de maig, els països catalans i arreu del món, doncs fa poc que Warren Buffett, que és la quarta fortuna del planeta, va dir que la lliga de classes i l'hem guanyat nosaltres. Aleshores, des d'aquesta perspectiva, quan nosaltres parlem d'independència, és veritat que parlem com a mínim de 3 dinàmiques de poder que cal aturar, que cal controlar i que, si possible, cal eliminar. Una és, òbviament, l'estat espanyol com a estructura d'imposició i de negació de la nostra pròpia llibertat política, però nosaltres també ens volem independitzar dels mercats financers, aquell que avui es diu, i el País Valencià també, que som una economia intervinguda de facto, que les directrius venen de Madrid, però sobretot passant per Brussel·les, per la Troika, per aquest poder antidemocràtic. Penseu que nosaltres som un país, en aquest moment, una part de Catalunya, que tenim deute contret fins l'any 2008 i pagaments compromesos fruit de la gestió econòmica d'uns i altres. Fins l'any 2008, que amb els mercats financers 6 milions d'euros cada dia en interessos del deute, que en els 6 anys de crisi persistent hem pagat 9.730 milions només en interessos del deute, el doble de les retallades, i això també està dins del procés, dins de la via catalana, és a dir, totes la via catalana, les samarretes grogues de l'educació, les bates blanques de la sanitat, veus samarretes verdes de la PAM. I això, començaré a acabar, entra en 2 reflexions més que volia compartir, que sempre són debatudes. D'allò que no es va fer la transició, podríem parlar de David Martorell, podríem parlar de les motos, de la comandància militar del franquisme, d'exigir que la Constitució prohibís explícitament la lliure federació de comunitats autònomes. Han quedat aquests 36 anys on han volgut també desvincular-nos i de construir una realitat social i cultural, econòmica també, que són els països catalans. Nosaltres sempre diem que avui és una realitat social i cultural, que nosaltres la volem política, que la volem política fruit dels temps que vivim des de la confederalitat, és a dir, des del dret a decidir de cada espai, del País Valencià, del Principat, de les Illes Balears, que ha de ser un procés de portes obertes i d'agregació voluntària basat en la lliure inscripció, com podia ser d'una altra manera. No ens preocupa tampoc, especialment perquè venim des de baix, sempre ens agrada definir-nos com una sort de zapatisme urbà, però l'important és el que passa a les institucions. Normalment el que passa a les institucions és al final d'un procés i abans ha començat per baix, per tant, donem molta més importància a la reconstrucció social, a la reconstrucció cultural, al refermament de vincles i llaços, a la cooperació econòmica, que poder ser clau de l'economia social solidària i cooperativa, com 57, que citava des de Castelló, i tenim unes relacions d'horitzontalitat des de fa molt de temps, i aquest és un debat que continua obert. Però és veritat que és com un dels tabús del règim, un era el rei, que ja no és tan tabú, però l'altre també és que no es pot parlar dels països catalans. És aquest lloc que existeix, però no surt mai als mapes, i que ràpidament entra en una cadena de mirades satàniques, d'estigmes i de típics tòpics. Sí que és veritat, o almenys, això és una reflexió personal, que qui menys mira els països catalans moltes vegades és una part del Principat, que està més d'esquerres a la realitat, que no coneix
Aragonès, que és Felanís, que és Xàtiva, que és Pollença, que és Requena, que és Burgessot. És molta gent del Principat enclavada a una concepció autonomista que ha fet 36 anys d'història. Però sí que per nosaltres el que passi a la resta dels països catalans és fonamental. És incòmode per nosaltres, quan fem la pregunta, moltes vegades sempre hem d'insistir en la qüestió dels països catalans, que per nosaltres són la nostra referència local i fonamental, però també de perspectiva a uns països catalans oberts del món i sobretot que mai ens oblidem de la zona euromediterrània. Nosaltres també diem que el nostre món és euromediterrània, aquest espai també hi ha un mur invisible que separa riquesa i pobresa en un món dels nostres dies que moltes vegades ens sembla injust, desigual i profundament absurd. I l'altre és el procés d'autodeterminació. I autodeterminar-nos, afortunadament, segurament aquesta és la millor notícia o la millor esperança que us podem compartir, és que fa molt de temps que ens estem autodeterminant. Quan ja som més de 4.300 cooperatives al Principat, ens estem autodeterminant i estem construint democràcia social i econòmica, estem construint formes de consum, de producció i de distribució ètiques i responsables, implicades en el territori, implicades en les condicions de vida i treball de la gent i implicades sobretot en vertebrar la xarxa comunitària. Quan fa 20 anys o 25 anys només hi havia 2 casals italians als països catalans i ara tenim gairebé 200, no? Per cert, aprofito per felicitar el Casal Popular de Castelló, doncs ens estem autodeterminant. Quan decidim a través de les PAS aturar cada dia que podem un desnonament, estem autodeterminant-nos com a país, com a societat, i sobretot des de l'ètica. Quan decidim que prescindim d'Iberdrola o d'Endesa, els grans oligopolis energètics que operen els països catalans i construïm sobre energia, que és una cooperativa no només basada en energies netes, ecològiques, renovables, sinó també en la seva no lucre, és a dir, que tot el que guanyem per invertir, estem fent autodeterminació econòmica. I en aquest sentit, sí que és veritat que avui aquell que hem fet a casa vostra és un cert laboratori, és una certa cuina on hi ha moltíssimes iniciatives d'aprofundiment democràtic, de radicalització democràtica i de finalment autodeterminació per nosaltres com ruptura. Nosaltres diem ruptura, no ens estem inventant res, som fidels als millors anhels, als millors somnis del nostre poble, que ja al seu moment parlaven de ruptura democràtica amb el franquisme. I no és casual que contempla el terme ruptura contra el terme reforma, per dir-ho així, perquè ja sabem el que li va passar als nostres pares i a les meves pares i a les nostres mares i també el que ens va passar a nosaltres, perquè aquesta tentació sempre existeix i també està a l'ordre del dia, aquella tentació lampedusiana que canviï tot perquè res acabi de canviar. Aquest és el dilema del nostre temps, que els pobles decideixin, que manin la gent i no manin els mercats i que, ja que anem a fer un país nou, doncs anem a fer-ho tot. A poder ser nou, no? I m'ha après moltíssim d'aquests 35 anys de degradació democràtica, d'espoli econòmic, segurament, de saqueig social i de veure com en un temps curt tan pocs mai tampoc s'havien provat tant a tants en tan poc de temps i la democràcia, com deia la Montserrat Roig, no comença parlant, comença a casa, comença segurament a la cuina i comença després a l'escala comunitària, a l'escola, al barri, al municipi i a la comarca. Per tant, nosaltres entenem l'autodeterminació i ruptura com un instrument i això és referèndum d'independència de països catalans, de manera així que és la campanya que estem vertebrant, és autodeterminació com a estri democràtica, o sigui, el referèndum com a mecanisme de democràcia participada, més que participativa, directa, real, que retorna la veu a la ciutadania per obtenir independència, que nosaltres pensem que en l'actual context de globalització neoliberal i l'Europa del capital i la guerra, i la justícia, i la desigualtat, i el frau i la repressió social és el millor instrument per garantir una democràcia completa, democràcia política, social, econòmica, cultural, amb la voluntat, òbviament, de construir allò que reclamem per a qualsevol poble del món. No reclamem res més que reclamem per l'estat del món, que són els països catalans, lliures i solidaris. I en aquesta escomesa, que no és poca cosa, tot el que hem dit, tots
els únics imprescindibles, i això remet directament a l'autodeterminació i la posició sobiranista som nosaltres. I a partir d'aquí el debat, que és el que veiem. Gràcies, ànims i endavant. Jo, com soc poc amic de les comparacions, però sí que veig un risc. Avui, malgrat tot, qui més posa sobre el mapa els països catalans, qui més l'està posant des de la usuària és un senyor que es diu Juan Ignacio Bert. A veure... És que s'escolta molt i Sí, no, això es veu que les mans cordes locals tendeixen a la clandestinitat, no sé per què, però sempre és així. Ara ho farem. Deia que qui més està posant el mapa avui als països catalans és el ministre Wert, no? Perquè és el mateix atac en formes diferents, ritmes diferents i gestions diferents a les línies de València, al País Valencià, al PIB, a les Illes Balears i a la guerra i misericòrdia, a la immersió lingüística, al Principat. Però sí que hi ha un risc i jo crec, atenent al moll de l'os del nacionalisme espanyol o de l'espanyolisme, com li vulgueu dir, la capacitat brutal d'homogeneïtzació, de negació, d'anihilació d'altres cultures, de falta de respecte, que a mi fa por que siguin la torna, que les Illes Balears o el País Valencià s'entenguin com una mena de torna. I això amb els companys del País Valencià, que moltes vegades ho comentem per tant. Però jo aniria a la primera pregunta, quin esquema tenim de construcció de noves institucions polítiques que ens permetin governar-nos, des d'una consciència republicana, segurament confederal, i què passarà a la resta de territoris. Atenent a la majoria política, a la cultura de les elits de l'estat espanyol, jo penso que està alerta. No n'espero res de bo. Com Irlanda no, tal com si sembla que per arribar a un partit d'Irlanda no, perquè ja va derivar òbviament en una guerra civil posterior, que en els anys es va transmutar en un conflicte polític armat que va causar més de 3.000 víctimes, en un procés de pau que encara avui estan solucionant i del qual avui ahir vam tenir precisament en Jacques Adams aprofito per demanar la seva llibertat i avui demanar aquest matí com a cop. Però no, ara que la tendència homogeneïtzadora i negadora de l'estat espanyol recaigui sobre el País Valencià i sobre la Franja i sobre, ara que parlem dels idiomes tots, Iber, la Pau, Balear, són tots uns polígones, si els països catalans parles 5 idiomes d'entrada. Aleshores, jo sí que ho penso. També penso que aquí també hi ha una crisi de règim, quan parlàvem de la transició també hi ha hagut un desenvolupament autònom, del desplegament polític, institucional i econòmic, hi ha hagut diferents formes de corrupció, és veritat, no és el mateix la corrupció del País Valencià que la corrupció a les Illes Balears o la corrupció al Principat, totes són corrupcions, i que tenen diferents formes de gestió, de negociació i d'impunitat, perquè al final totes són impunitats. Però a nosaltres ens preocupa i sempre ho hem dit això, que sigui la torna i que hi hagi una ofensiva encara més bèstia en termes lingüístics, culturals, educatius sobre les Illes Balears i sobre el País Valencià. Podria ser. Però això depèn de l'autodefensa en termes democràtics, en termes d'autoorganització col·lectiva, social i de defensar la cultura com el patrimoni comú que al llarg del temps ens ha fet anys, germans i enxarxats. Hem sobreviscut al llarg del temps d'algunes guerres i exilis sense estat i contra els estats, gràcies a la cultura i a la cultura que es tornarà a salvar. El que deia abans en la presentació, que parla clarament que érem anticapitalistes i que estàvem construint un projecte postcapitalista. Que el país que és complex és obvi. És obvi, som una societat que en els últims 10 anys, perquè el nostre millor patrimoni històric és la migració. És a dir, som un país que ha sigut cruïlla, que ha sigut terra d'acollida, que ha sigut un espai de trobada de contaminació i que van disputar l'hegemonia al capitalisme a través de cooperatives de consum, de treball, de lògiques de suport mutu i
solidaritat. Per tant, nosaltres sempre ho diem que és un projecte nítidament anticapitalista. Si tu et dius, ja que vas parlar d'Irlanda, allò que deia James Connolly a Irlanda, que qui va amb el diable mai arriba al cel, doncs és una reflexió que s'ha de tenir. Nosaltres assumim totes les contradiccions que hi ha, però per nosaltres només hi ha una en aquests moments, que és l'acord de la pregunta. Nosaltres ho hem firmat no perquè ens caigui millor o pitjor un determinat govern, sinó perquè darrere hi ha una majoria social que està exigint decidir el futur col·lectiva i democràticament. I segurament, quan tinguem quan recuperem la plena sobirania política i econòmica, aleshores allò que se'n diu lluita de classes continuarà. Hi haurà una disputa pel model social econòmic. No hi ha projecte nacional neutre mai. Nosaltres el que exigim és la màxima democràcia, atenent també a la correlació de forces. Actuant. Acabo amb una reflexió final que sempre diem i que a vegades altres no genera polèmica en general, però hem de mirar enrere. La crisi on estem capficats no és per una dreta amb banyes, cua i que s'ho encarreguen tot. Som on som per una fallida històrica de l'esquerra, fonamentalment socialdemòcrata. Perquè a mi que la dreta faci de dreta entra en tots els preceptes. Que l'esquerra faci de dreta, perquè el rescat bancari el va firmar Zapatero. I les retallades a Catalunya no les va començar Mas ni Convergència, les va començar el tripartit. I nosaltres el 2009 estàvem fent maners contra les retallades i el 2010 eren 4, Era el sindicalisme alternatiu, els moviments socials, les escoles afectades, per tant, no hi ha pitjor enemic de l'esquerra, i això és una opinió personal, que l'eufòria. Eufòria no, construcció, treball constant, constància, dignitat i coherència. I això ens afecta a totes i a tots. Mireu el 1 de maig ahir, a Barcelona. També han fet fallida els sindicats. També han fet fallida. Ens agradi més o menys, però si no hi ha capacitat d'autocrítica, no hi ha futur i no hi ha democràcia. I els sindicats d'avui, els sindicats de la concertació, representen avui, sí, els que han firmat la rebaixa a la jubilació als 67 anys, que tenen la firma, representen la funció pública i un sector de la indústria. Tota la resta d'exclosos, de precaris, de flexibilitzats, d'exiliats, perquè en la nostra generació ja parlem d'exiliats. Abans hi havia una maga que feia una foto per enviar-li a algú que estava a l'exili treballant, doncs existeix. Per tant, això és així, que els somnis nosaltres els tenim a l'horitzó, però tenim els peus a terra i tenim la societat que tenim, en un context del sud d'Europa on també l'horror de l'extrema dreta, del racisme i de la xenofòbia comença a veure contradiccions en un procés. Sí, sempre hi ha procés, no hi ha procés d'alliberament que no tenim contradiccions, i el problema no és si estan o no estan, és com es gestionen i com les autogestionen. A veure, introduir una idea, només una idea, per lo que parlàvem abans d'Irlanda, és un detall que vaig caure no fa molt i, en fi, vaig veure un partit de rugby de les 6 nacions i em va sobtar que la selecció irlandesa és única i tenen un himne comú i després l'himne particular d'Eire. En la comparació que hem fet abans entre l'Ulster i els Països Catalans, jo penso que hi ha una diferència, que allà el fet irlandès està assumit per tothom, des del govern britànic, o sigui. Una altra cosa és com s'articula políticament les diferències que poden... Bé, però el fet irlandès no és negat. Així, el fet de la catalanitat, per dir-ho d'alguna forma, sí que es nega des de totes les instàncies. Introduir aquesta idea. I ara, si em permeteu, la pregunta. Esteu ara en una, diguem-ne, unitat d'acció en altres forces polítiques per tal d'aconseguir el referèndum, en aquest sentit, exclusivament. En el cas de que es puga fer i es planteja ja articular un país nou, què passarà? Perquè ara esteu en liberals, per dir-ho d'alguna forma, socialdemòcrates, socialismes diversos, comunistes i vosaltres. O sigui, a partir d'ahí, quina idea teniu de com començar el debat? Perquè això pot ser
un còctel molt potent? No, l'esquema, potser ho és, ja ho és. Jo crec que no va les coses es diuen pel seu nom. Nosaltres, quan et trobes algun diputat de Convergència i et diu endavant, no sé què, molt bé la foto, i dius, però hi ha moltes contradiccions. I ella diu, doncs anda que a mi, no? Com dient, i a nosaltres, com dient, què fem amb aquests que són els insubmisos, els que aturen les dones hores? Jo penso que és només aquesta unitat d'acció. És l'única que m'ha agradat. També és una forma d'entendre el procés, de què ha passat a aquest país perquè és liberal, no, neoconservadors, neoliberals, algun fonamentalista catòlic que tenim por ahí també, fins a l'esquerra alternativa anticapitalista. Què ha passat perquè tots ens posem d'acord que el futur de Catalunya l'ha de decidir la seva gent. Després ja vindrà la segona part, perquè a més la independència no és un punt d'arribada, és un punt de partida. En esquema polític clàssic, que és un procés destituent del que hi ha, del règim que va néixer amb la transició, i un procés constituent. I en un procés constituent són totes les sensibilitats. I també es basa en una legitimitat democràtica que s'haurà de discutir una nova constitucionalitat. I per nosaltres és el moment, precisament del que deia el company anterior, de constitucionalitzar de nou els drets socials, els drets culturals, els drets a l'habitatge, el dret a no viure en la pobresa, tota una sèrie de drets que caldrà i que no serà fàcil perquè serà un debat polític plurideològic, amb posicions molt diferenciades, però l'esquema polític que tenim és aquest. Ara, en base també al protagonisme social i a la implicació ciutadana de les urnes, nosaltres no volem les urnes del dia 9 només per votar autodeterminació, no? Volem les urnes per votar Barcelona World, sí o no? Volem les urnes per dir si volem la MAT o no volem la MAT. Volem les urnes per saber si hem de pagar el deute il·legítim o no hem de pagar. Volem les urnes per moltíssimes coses, perquè ja que fem això, anem a aprofundir i jo no diria recuperar, sinó a conèixer per primer cop la democràcia plena, cohabitar diferents formes de democràcia. I respecte al comentari, s'ha oblidat una cosa del company anterior, quan parlava del 50-50, l'última enquesta parla amb la pregunta que està formulada avui la consulta, que és una pregunta arbre, doncs parla que un 60%, més d'un 60% està pel canvi d'estatus polític i només un 20% està en contra, hi ha un 10% d'abstenció i un 10% d'indecisos. I aquest és l'esquema que hi ha ara, amb un 80% de la gent, inclús els votants del PSC, del PP i de Ciutadans, que estan a favor de la consulta, que pensen que no es pot discutir la legitimitat que sigui la ciutadania qui decideix. I respecte al rugby, jo diria que tenim un altre rugby. Era una idea, No, és veritat que ells tenen la seva selecció esportiva, però nosaltres tenim un altre lloc que és un lloc territori comú i alliberat, encara que sigui virtual, que és de xarxa. Tots som .cat i som l'única. Al món hi ha, en aquests moments, 7.000 cultures i 200 estats. Imagineu-vos la proporció de llengües, de comunicacions, de formes d'entendre el món i de compartir-lo que hi ha al món. I els països catalans ja porten, si han passat el que han passat en els darrers segles, i no ho diem des d'una mitologia nacionalista. A mi em sembla, des que a vegades ho dic, que ens enfada, em sembla tan criminal Cristóbal Colón com els almohades. Si us agafa les cròniques turques i les cròniques dels pobles originaris d'Amèrica Llatina, el salvatgisme imperial és el mateix. Per tant, els països catalans per nosaltres no són tant una mitologia de passada, sinó un projecte de futur, un projecte clau democràtica. I tenim la història comuna. I no la nego perquè és el que ens dona un lloc al món, història, cultura i llengua. I migracions també, perquè també al País Valencià hi ha una estructura de la sociolingüística a través de les comarques diferent. I això, el llibre, per exemple, del Federico que n'ha parlat, no és només el mal que ve del Mansa. Allò que tots els catalans són bons, no jo mai ho he comprat. Tenim anglades que tiren la ràdio social, tenim Mossos que ens trenquen la cara, bitllets que ens roben la cartera. Això, cada país és un país molt complex. Els Milan del Bosch venen d'on venen. De Lleida. Tenim la columna, tenim els catalans de Franco, que eren la burgesia, precisament. Però una cosa molt més important era el procés d'ara té una component respecte a la pregunta anterior. Que diu, és que això, molta gent que es planteja, però això és d'esquerres o no és d'esquerres? El component que té ara, fonamentalment, el procés, és una component, i ho dic en termes absolutament democràtics, i a més amb orgull, és una revolta antioligàrquica.
és un procés contra les elites, que durant tants anys han fet el que han fet. Els únics, això és el que vau seguir. El 1919 té una conferència bíblica i mítica, bueno, bíblica no, perquè som anarquistes i no es pot dir, però té una conferència mítica el 1919, l'Ateneu de Madrid, davant els companys de la CNT Amèrica, i diu, no tingueu cap mena de dubte que si algun dia es planteja en termes seriosos la llibertat nacional de Catalunya, els primers i els únics que s'hi posaran obertament seran Foment Nacional del Treball i la Lliga Regionalista. Avui qui va a Madrid d'amagat a dir fes alguna cosa, fes una tercera via, activa, es diu Isidre Feiner, de la Caixa, i el Conde de Godó, de la Vanguardia. I els 400 de sempre que deia el Millet no són precisament els 400 que es donaven la mà a la via catalana. Estava, bueno, jo no conec una burgesia composada per 1,5 milió de persones, no és que hi havia de tot, metges, aturats, exclosos, professions liberals, aturats, perquè segur que hi havia moltíssims aturats, perquè tenim un 25% d'atur. M'agradaria saber a nivell de País Valencià quines relacions, perquè les idees que estàs dient estan molt bé, però estaven algun diferencials que hem conversat en aquestes idees. M'agradaria saber quines relacions teniu en les formacions d'ací, què vos uneixen, què vos diferencien, possibilitats en quines eleccions no podeu anar de la mà, no sé quin panorama teniu polític, la veritat. Aquí hi ha dues reflexions bàsiques, no? Una, que l'esquerra independentista no és un museu participat. Això ho ha convocat l'esquerra independentista de la Plana, que és gent de Castelló i de la Plana que va decidir organitzar aquest acte. Vull dir, no som una franquícia, ni anem exportant una marca, fa molts anys que estem vinculats com a poble, formant un mateix poble, és el nostre criteri, i per tant estem enxarxats des del 1993, quan vam assassinar jo com a espai personal, amb les xarxes antifeixistes, antiracistes, en aquest cas, amb les illes igual, hi ha l'esquerra independentista de Mallorca, hi ha col·lectius independentistes de base disseminats per tots els països catalans i casals i ateneus. La segona que em preguntes, que és molt més concreta, en lògica pura de la CUP, li hauria de passar la paraula als companys, perquè la política la fa la gent que està a territori, i nosaltres tenim una triple A, ja sé que sona fatal, però la triple A, però que és assemblea, autonomia i autogestió, i per tant és de gent que viu al territori. La CUP és fonamentalment municipalista, el projecte de la CUP és la reconstrucció social, cultural, nacional i econòmica dels països catalans des de baix a dalt, per tant des dels municipis. Sabeu que hi ha nuclis locals de la CUP, de fet, a trobar avui, perquè demà també estem a Sueca, estem a Màssega, estem a Viar, estem a Bétera, estem a Xàtiva també, i hi ha col·lectius a la seguida. Jo també soc partidari que el nom mai fa la cosa, els noms serveixen, la CUP és un instrument d'intervenció política, democràtica, al servei de les classes populars, i per tant, qui vulgui utilitzar com un instrument s'utilitzarà, però hi ha molta més sinergies i complicitats amb moltíssima gent. Aquests països catalans també, quan nosaltres els vivifiquem també o els visualitzem, també és les protestes contra el tancament de canal públic valencià, la República Popular Valenciana, i també la marea verda a les illes. Nosaltres allò és el nostre país. Per tant, el fet de relligar, de fer complicitats, depèn del propi país valencià. Nosaltres no substituirem i direm el que ha de fer el país valencià. Ara, com a esquerra independentista, som de països catalans i tenim un projecte comú també passar per construir de baix a dalt. Nosaltres no fiem la democràcia al Parlament, la fiem, la nostra esperança està dipositada en la gent, en les persones, en el teixit social, en recuperar el sindicalisme, en recuperar els moviments socials, en recuperar el vincle social comunitari, que és el que més s'ha carregat el neoliberalisme. És a dir, hi ha crisi política, hi ha crisi econòmica, hi ha crisi institucional, però en el fons de tot el que hi ha és una crisi cultural profunda, que és l'egoisme, el voler-ho tot a canvi de res, el trencament, els llaços comunitaris que ens han fet societat, i un neoliberalisme que afecta molt a les vides quotidianes i que ens han aïllat, i fins que no recuperem els principis fonamentals o bàsics de que vivim en societat, i per tant que els principis mancomunats de solidaritat i suport mutu serà. Però en els termes polítics, això hauries de parlar de València, quin és el seu projecte, què volen fer, com la CUP del Màssega, les últimes municipals es van presentar dues CUP, va faltar poc perquè tinguessin regidor, però jo penso que això és un debat que també passa
a les Illes Balears, tens el bloc per Puyent, el bloc per Felanitx o Alternativa per Puyença, que són tan cosins com germans, però no va falta que es diguin CUP, és un nom que va ser el 86, que s'ha desplegat des del municipalisme, que avui té 5 alcaldies i 105 regidors, però el procés de democratitzar la democràcia dels països catalans va molt més enllà de la pròpia comunitat. I si vols, que passo el mal Ronaldo. Jo venia aquí a presentar jo ara. Des de l'esquerra anticapitalista tenim més que personal molts dubtes de que Convergència arribarà fins al final, és a dir, ja només a plantejar la possibilitat de les eleccions plebiscitàries i concretar realment quin serà el paper de CiU cada mes quan s'estigui arribant a la data del 9 de novembre. I després una pregunta molt curteta, sé que es pot ser molt difícil, però a curt termini, és a dir, potser en un termini d'un any o any i mig, quin creus que pot ser l'escenari de Catalunya? L'escenari de Catalunya, en un termini d'un any i mig. Trucarem a la Miss Fuster. La primera, jo compartida. Nosaltres vaig estar ficament, des de primer, quan la CUP fa aquest salt i també entra al Parlament el primer cop en 6 anys d'aquest debat, aquí té més reticències, aquí no fia. Em deia una cosa, al començament de la xerrada parlava del relat, i a vegades diuen aquest president que porta el procés endavant, això no és un procediment, no és un procés presidencialista, i ha sigut l'últim en apuntar-se, però no dic com dient els altres, és que abans hi havia milers i milions de persones al carrer i les 555 consultes. I és veritat que ha sigut, jo penso que hi ha dues dinàmiques, i no està clar quina és. És veritat que una és una lectura de poder. Des que he gestionat el país durant 23 anys, ja he tingut gairebé tot el poder durant i ha definit el país en bona part, i de fet injust com és que quan ens posem al davant d'això ens atropella. Perquè el que tenia per darrere era un tsunami democràtic que estava dient s'acaba el tema del frau democràtic, a mirar una altra banda i crear solucions polítiques de futur. L'altre, que és obvi, en la sociologia de les organitzacions, és que una cosa és la direcció de la Convergència i Unió i l'altra són els votants i les bases que es voten. És una mena de síndrome d'Estocolm, nosaltres sempre ho diem així, pot sonar contradictori, però és veritat que segurament l'actual president de la Generalitat sí que s'ha traçat una línia que és capaç que passi serà el consum. I això està descodificat. No perquè ho pensi ell per convicció, i això no ho sé, que havia de preguntar ell, però sí per lectura de quin és el sentit majoritari de la societat. Passi el que passi, ha de ser a través d'una consulta i consultant a la ciutadania. Els sectors històrics, el sector negocis, que no ha sigut històric, la Convergència, que hauria Renofeta, que hauria Macià Badetra, aquests estan fora del partit en aquests moments. No és que no tinguin influència, però com que és l'organització de Convergència contra Catalunya està fora. Tenim altres diputats per corrupció, que són els secretaris generals a l'Ocre, com l'Oriol Pujol, però en termes generals, a les bases, o a les comarques, per exemple, i a la regió metropolitana, que no és la mateixa que l'àrea metropolitana, el que ha canviat no és Convergència, el que ha canviat és el país. El que ha canviat de veritat és el país. I com ha canviat el país, han canviat els partits. De la mateixa manera que el PSC ha impulsionat i hi ha hagut el sector catalanista i els d'Avancem i els altres, el que ha canviat de veritat. El que la gent no s'ha donat compte que havia passat i no s'han donat compte ni l'Estat, ni els mitjans de comunicació, ni les elits, ni les direccions dels partits, és el que estava canviant els últims 10 anys, era la pròpia societat. I que és la pròpia societat ja que ha fet, ara anem aquí, i aquest és el mínim que podem exigir. Des d'aquesta perspectiva, i totes les contradiccions que pugui haver-hi, per això que la millor garantia continua sent lent. Ara, una ha de preveure sempre els pitjors escenaris, i l'escenari de tercera via, que ja està redactat. És la via durant, que és singularitat fiscal, nou acord d'encaix fiscal, protecció de la llengua i la cultura, és a dir, mai més competència exclusiva de la Generalitat i certa presència o copresència òbviament internacionals, allà està molt a dona ningú, ni a la societat catalana, ni ningú quan està allà penjada al mig, en una zona amb el misteri de la Santíssima Trinitat, que ningú sap com s'hi arribarà.
Ara, atenent a la pròpia història política recent, nosaltres no excloem, ni molt menys, una evolució. És a dir, que acabi tot en un pacte i amb un nou encaix. I això fa molts anys, fa 18 mesos, o fa des al principi de tot, en una entrevista a Catalunya Ràdio, se'ns va ocórrer dir que si demà que l'Estat posava 10.000 milions sobre la taula, s'acabava el procés sobiranista. I quan entràvem al Parlament va venir un diputat de Convergència, però què has dit? Com pots dir això? No ho sé, era per dir la quantitat. I em va dir, però si amb 5.000 ja fem. I d'altres, que aquest és un procés de portes sobre un llibre en blanc, perquè tampoc hi ha processos en el sud d'Europa de creació de noves institucions, de nous estats, com vulgueu dir, però el que tenim clar és que la diferència entre Convergència i Unió i les CUP, que és la mateixa diferència que hi ha entre la duquesa de Alba i el Camarero. I aquestes diferències, sí, no, aquestes són els exiliats, els precaris, els que transferim riquesa a les nostres elits, i aquestes diferències no s'acaben al diàleg de la sinó que s'aguditzen i és... Però això, per mi, és descobrir la medalla. Qui pensi que nosaltres anem de la mà no seràs. I continuaran, i encara estarem en millors condicions de disputar una societat molt més justa, molt més solidària, que redistribueixi la riquesa. I això és veritat que a casa nostra, afortunadament, tenim una tradició des del moviment obrer republicana, atea, molt fèrtil. I fins i tot des de l'ortodòxia marxista, Nin, Maurit, han fet. Jo crec que el que millor ha explicat com podia ser el procés d'emancipació social i nacional ha sigut Maurit. La primera part del procés, indefectiblement, la controlarà la burgesia. En una segona fase, la menestralia, estem parlant dels 33, vull dir que aquí estan les llenguatges francès, i finalment hi ha un moment de plenitud democràtica, que és quan les classes populars entren i rompen en la transformació social i política. I després hi ha una constant històrica sobre el catalanisme popular i l'independentisme. Catalunya, els països catalans, només han avançat en termes democràtics i en termes de llibertats i en termes de recuperació de drets civils i polítics quan les classes populars han irromput en la solució de les crisis. Digueu-li l'aixecament de la resistència contra el feixisme, digueu-li la lluita contra la dictadura, aneu a buscar el círculo eqüestre defensant les lluites per les llibertats, digueu-li qualsevol procés històric. Ha sigut quan les classes populars s'han implicat, quan s'han assolit majors cotes de llibertat política, majors cotes de justícia social, perquè finalment el 99% de la gent avui és víctima d'aquest 1%. Traieu-me com a vulgueu perquè m'enrotllo molt. La última, que la de escenaris de futur, m'he despistat, no? Escenaris de futur. Involució, col·lapse o avançament? Involució és una relació que nosaltres tenim entre els administratius, suspensió parcial de l'autonomia, col·lapse és que estiguem una llarga temporadeta en el llit, per dir-ho així, polític i financer. Penseu que aquí hi ha una cosa contradictòria, paradoxal. La societat catalana està fent l'aposta política més forta els darrers 36 anys i en podria anar molt més enllà també en el context on institucionalment la caixa està buida. No té ni un duro fruit de la deutecràcia, fruit del que sigui, és a dir, amb un punt i avançament, que és la que voldríem en termes democràtics i de llibertats socials i nacionals. Igualment, sí que faria una cosa que és no és un procés curt. Dintre d'un any, a vegades tot procés de canvi tots tenim ganes que sigui tot molt ràpid, però la hiperventilació mai és bona en processos d'alliberament. Aquest és un procés complex, no durarà ni 1, ni 2, ni 3 anys. És un procés que és una marató i que depèn de la nostra constància. I aquí ens trobarem dintre d'un any, és una guerra de desgast, una guerra de dir que el país està fracturadíssim i diguéssim que no és
que no és així, i una ofensiva político-mediàtica i tal vegada judicial contra una demanda popular fonamental, que és la d'autodeterminació per construir un país molt més just i molt més solemne. On voldria estar? Ja t'ho pots imaginar, no fa falta que ho responguem, però la pregunta de la consulta, si el treball no hi ha la consulta, nosaltres sempre responem a una repregunta, que és què s'ha de fer perquè hi hagi consulta, és a dir, què és el que has de fer per fer irreversible la consulta. Si l'he de respondre en termes socioeconòmics, ha sortit malauradament molt més clar. Amb l'estura, amb l'atur estancat, amb una davallada, estancament de les condicions de vida i treball, amb major exclusió social, amb noves famílies, 600.000 persones en aquest moment al Principat, que no és que no sàpiguen com arriben a final de mes, és que no saben com comencen perquè no tenen cap ingrés i per tant un aprofundiment de la major crisi des del final de la dictadura, amb aquesta acumulació per despossessió i amb les lògiques de l'exclusió que seran creixents. I aquí el mercat de la seva, arramba amb tot, l'Estat està col·lapsat, està inútil, no pensa fer res i l'únic que queda són les respostes socials des de baix, és a dir, l'autoorganització, el suport mutu, la cooperativització de serveis i les lògiques comunitàries, comunitàries de suport mutu. I això, i en termes democràtics, per dir la tercera crisi, doncs ja veurem segurament amb la impunitat de la corrupció de sempre. Però jo espero que més endavant i amb un escenari també, com hauries abans, d'eleccions anticipades o no. Això serà el debat que prepararà en termes de procés i malauradament en termes partitocràtics electorals i de poder, doncs a partir de la tardor les direccions dels partits majoritaris faran un càlcul doble. Què interessa el procés i què m'interessa a mi? Que estarem també a mitja de les municipals i per un any i la CUP passarà de 80 candidatures que va presentar ara fa 2 anys segurament a 400 i 400. Per tant, a una recuperació des de baix de la democràcia i fer-nos fora. Però amb això la CUP no pot fer sola. La CUP és un instrument i necessita els moviments socials, necessita el feminisme, necessita el ecologisme, necessita els inflautes, necessita els indignats, necessita tothom. Per comentari final, perquè és on ens hi identifiquem, no som polítics, sí que fem política, i si recuperem la noblesa, l'ètica de la política, intentaré ser breu perquè ja més preguntes una mica més enllà del buit. La primera, és veritat la component generacional, és així, no només afortunadament també hem conegut gent que ens ha precedit en la lluita, que ens han fet baixar a la Figuera, perquè tot aquell juvenil, tots hem tingut, pensem que som els primers a intentar canviar el món i això és més antic que Antígona i que Esparta, gràcies també als que ens han precedit, tot amb el municipalisme, que és Sant Pere de Ribes, Sant Cuixés i Ripollet, experiències obreres, populars del municipalisme. Però és veritat que hi ha una component generacional que la transició no s'ensenyaria baix en política, que el règim d'aquesta democràcia no ens en partíceps, sinó exclosa, que no és que siguem antisistema, que ho som, si el sistema és això, per suposat, i ho dic amb orgull, sinó que sobretot som fora sistema, que ens han expulsat del circuit de la vida. Un dels llibres més interessants sobre la transició, que ha sigut el Precio de la Transició, escrit al 87, crec, al final tot acaba, que diu Manual de com fer una transició, i té 25 punts. I el punt 25è diu el problema de les transicions d'una dictadura o una democràcia no són ni els opositors, ni els insurrectes, ni els dissidents, ni el sector que es queda al marge, ni les èlits antigues, ni els que s'han beneficiat d'una dictadura de classe. El problema més greu d'una transició, el problema de legitimitat més bèstia que tindrà qualsevol transició és quan els pares l'expliquin als fills. I diguin, però què heu fet? Com vau acceptar allò? Això ho has descrit al 80. Però toca dir que som una generació que no té les hipoteques ni el nivell de vida també en les condicions dels que s'han precedit. I la component, la CUP no és un bolet, la CUP no és un bolet, la CUP no és un bolet, la CUP endinsa el seu naixement als 78, quan gent que sí que es va oposar a aquell model de transició, que es va quedar amb el sindicalisme alternatiu, en el municipalisme a què em referia ara, els que després van lligar amb l'última gran lluita transicional que era la OTAN, com si encara hi hagués una oportunitat de poder canviar alguna cosa,
i lidera els moviments socials. O sigui, és impossible entendre la CUP, entendre les 80 candidatures que avui tenen representació municipal sense entendre un cicle que ja es desmarcava de la política a principis dels 90, quan esclata la corrupció, els GAL, la crisi del socialisme, etc. Allà comença la insubmissió, no has venit a la insubmissió. Veig uns quants insubmissos de fa 20 anys que ho eren, no? L'objecció de la consciència, començava les lluites contra la guerra a l'Iraq, començava l'ocupació a Barcelona, que segurament aquí hi ha una visió estigmàtica de l'ocupa criminal, doncs allà ha sigut una escola d'autonomia, d'autogestió, de participació cultural i comunitària per a milers i milers de joves que el seu espai de socialització no era el centre cívic de joves perquè no existien. Les altres lluites a Gràcia comencen per la lluita d'un centre de joves que es va inaugurar ara fa 2 anys, és a dir, 20 anys després, sinó que van ser els centres socials autogestionats i ocupats i ràpidament lliga amb les lluites contra la globalització econòmica, amb lluites contra la guerra a l'Iraq el 2003, amb l'ecologisme social, amb el feminisme autònom i amb la construcció després de la democràcia participada. Els casals i ateneus neixen a principis dels 90 i la lògica de la CUP, per dir-ho així, és tu tens 17, 16, 18 anys, al 92 o 93 i et fas un casal popular, passes per la universitat i entres de l'espai estudiantil, entres al món del treball i estàs en la precarietat i participant, i quan tens 30, 35, i ara com segueix un compromís polític, no? I no és la forma exacta de la CUP, moltes CUPs tenen a darrere una història de moviment social i popular, de base i fent política de carrer, que és la política. I a últim, europees. Europees, no anem a les europees, les europees fruit d'un debat intern, assemblea fonamentalment pel dèficit democràtic profund que té la Unió Europea. No votem la Troika, no votem el Banc Central Europeu, no votem l'FMI, no votem la Comissió Europea, votem un parlament que no té cap poder per definir res. Qui mana avui Europa són els mercats financers. Per nosaltres, la nostra posició tampoc és d'ara. Nosaltres participàvem a les campanyes contra l'Europa de Maastricht al 92 i contra la Constitució Europea, que ha fet el 35% de vot en contra per qüestions més culturals i lingüístiques, i contra l'acord de Lisboa, contra els consensos de Lisboa. I és aquesta Europa que té moltes contradiccions, no les puc dir totes, però és aquesta Europa que desnona un president a Grècia per voler convocar un referèndum sobre el deute, que fa un cop d'estat democràtic a Itàlia i canvia el govern, i restitueix impostos tecnòcrates de Goldman Sachs i Lehman Brothers, o que reforma de la dictadura la reforma per la Constitució espanyola per una tocada directa d'Angela Merkel. Per tant, nosaltres l'Europa democràtica, nosaltres al final, i també ho dic molt ajustat, i aquí això també és la transparència, 50-50 pràcticament el Consell Polític decideix per 3 vots de diferència, 24-21, que no es va a les europees, i també perquè des dels principis cooperatius també ens fa por el poder, això és bo, i també ens fa por la pressa. Les cuines, els bons plats són a foc lent, i la nostra entrada a les institucions per nosaltres ja ha sigut massa entrar al Parlament, no? Perquè no volíem tampoc, perquè sempre hem dit que volíem ser un espai municipalista, i es va decidir un 80% perquè el món polític era excepcional, políticament, econòmicament, nacionalment, institucionalment, i això no anava. La prioritat no passa per la presència a les institucions, passa per la reconstrucció del moviment popular, per l'enfortiment social, per la capacitat d'autoorganització sindical, social, per refer el múscul social. Quan hi hagi múscul social col·lectiu, jo dic col·lectiu, i molt més enllà de la CUP, estic parlant, jo penso que no ens hauria de preocupar tant perquè començarà aquesta persona. Quan tu tens un moviment sociopolític al carrer, que ningú es preocupi que automàticament hi ha una revolució institucional, que no serà la necessitat, però sempre dit que el Parlament és només un instrument més a la nostra caixa d'eines col·lectiva pel canvi polític i social. I és una que està allà, una caixa d'eines com qualsevol, i que es diu altaveu. És portar la veu sense veu, és portar les contradiccions de la dins a la fora, i és portar també la veu de la fora a dins. I finalment ara estem acabant el posicionament públic que s'haurà de fer, que sortirà la setmana que ve, suposo. Sabíeu que nosaltres només debatíem una opció, que era si anàvem amb Euskal Herria Bildu, no s'unia de Popular de Galícia i la BNG, i si no anàvem. Però òbviament farem una crida oberta a quines són les nostres reflexions sobre el model de la Europea, que l'Europa democràtica comença a casa, i a desitjar sort i empenta a totes les opcions rupturistes i democràtiques, i suposo que m'han de treure perfectament que siguin consegüentment independentistes o defensores de l'autodeterminació,
i que no estiguin implicades en retallades ara o abans. Podria preguntar també sobre els europeus, però també quina és la teva opinió sobre la iniciativa Podemos de Pablo Iglesias? Creus que un independentista d'esquerres pot votar una opció anticapitalista de caire estatal? I no em puc més, ja tinc una certa edat, jo me'n recordo als anys finals dels 80, 90, que un sector que ara està dins de la CUP, del qual em puc incloure i formar part, donant suport activament als europeus a iniciatives a l'esquerra abertzale, a PES o a Rentarrot. I clar, a mi personalment m'ha causat certa... potser perplexitat, no s'havia exagerat, però aviam, hem estat aquí 4 anys durant molts anys, en circumstàncies molt hostils, fem feina pels companys d'Euskal Herria, i clar, ara vosaltres no sé. Gràcies. Aquestes reflexions que comparteixes són les reflexions que passaven els 21 vots que van votar a favor d'anar a les eleccions. Però és veritat que l'estima, la complicitat per l'esquerra abertzale, en aquest cas per molts Unitat Popular, que és aquesta relació, no les altera unes eleccions on per primera vegada guanyarem, és a dir, guanyarà l'abstenció de Catalunya, no us dic, ens en direm mainstream i majoritaris, però no, fora de la roba que és preocupant. És veritat que formen part dels argumentaris dels que volien anar. És veritat que també participarem de la campanya fora dels països que anirem a donar-los suport per respecte també a les dues CUP, per dir-ho així, o sigui, a les dues posicions que hi ha hagut a les europees. Es faran actes també a Girona, a Barcelona i a Lleida i a Tarragona, però és veritat que hi ha hagut, que era un moment, no puc parlar del que penso jo, perquè jo soc un portador col·lectiu i això és una piràmide inversa, m'explico, és zapatisme en l'estat tot, jo porto l'opinió del col·lectiu i tinc la meva opinió personal, però jo estic aquí en representació d'un espai col·lectiu i no tinc cap dret a abusar de la meva opinió personal, perquè també hi ha 1.850 opinions personals que hauríem de tenir al mateix dret. T'explico la síntesi. I la síntesi és que no són motius externs, ni són motius respecte a l'esquerra abertzale, ni aquest debat que hi ha hagut. És veritat que aquest debat era molt complicat perquè l'esquerra abertzale participa d'un procés de confluència d'altres forces polítiques, on hi ha alternativa, hi ha Eusko Alkartasuna, hi ha Adar, que durant molt de temps ha tingut Esquerra Republicana com a socis a les europees. I aleshores la coalició, que és una coalició de Bildu, tenia com a referència Esquerra Republicana i la CUP. I la primera proposta que ens vam fer, ho sabeu, és que anéssim tots junts. Ens vam dir que per la qüestió de la retallada seria inassumible que nosaltres anéssim amb una força política a Europa que estava avalant els pitjors pressupostos antisocials des de l'any. Que estem patint. Després ens vam proposar un encaix que era fer 2 coalicions, és a dir, Sortu, Alternativa i CUP, que després es fusionaven i vam dir que el problema no era de fora, que era en clau interna del país, que estem vivint una crisi social i econòmica profunda. I amb això, penso que és just reconèixer que qui més ha jugat, més bona ha sigut Esquerra Republicana, perquè els hi van fer un preacord per l'octubre que anirien junts i al febrer, és a dir, a un mes i mig, que la gent els van dir que anaven sols. I a més no només els van dir que anaven sols, sinó que els van dir anem sols i el dia següent li van dir al BNG que si volien anaven junts, però que deixaven sols els bascos. Aleshores, això també, en el cas d'Enginyeria Internacionalista, és curiós perquè fa 5 anys de CUP va decidir que no donava suport a l'Enginyeria Internacionalista. La CUP no va donar suport i va donar suport a moltes persones del carrer independentista, moltíssimes cares públiques de la CUP, però es va decidir que el format de suport no seria orgànic, sinó a través de les persones i de les assemblees. Però jo miraria els factors que han dit. Jo penso que el factor que t'ha dit, no prioritzem avui la presència institucional, a més en aquest cas en un Parlament buidat de contingut hi ha un projecte neoliberal profundament antidemocràtic i ens quedem en la fora, és la clau fonamental per entendre. I això ens permetrà també que tothom és lliure, cada militant i cada assemblea de desplegar la seva solidaritat com consideri oportuna
i per tant també hi ha també una llibertat de vot. No som ningú ni som els que li diem a la gent el que ha de dir, la gent és sobirana. L'abstenció és l'opció que hem escollit nosaltres, però com entenem que la gent també vol manifestar el seu desplaçament social, nacional, democràtic, llibertat de vot, i l'únic que recomanem és això, que dèiem de ruptura. Entre Podemos i això, segurament, entre Podemos i altres candidatures també. Hi ha opinió, un problema que la CUP no té opinió col·lectiva de Podemos. Jo diré les reflexions que moltes vegades quan ens han preguntat és la que m'ha explicat, que és una... Ho entenem com un procés molt material, que això no és negatiu, en el sentit que al País Valencià hi ha hagut experiències, hi ha aquí uns quants companys de Compromís, per exemple, a Galícia hi ha hagut a Nova, com a dispositius polítics que han existit, al País Basc i l'Esquerra Abertzale, a Andalusia tenim els estimats companys de Fundar i del sindicat de tots els treballadors, però podem tirar un entorn, no hi havia múscul social i el necessitaven, perquè les perifèries estaven havent protestes socials, digueu-li, la marea verda de les Balears, però Madrid és un erm, és una zona que no havia crescut res, que és un projecte molt madrileny. Ja veurem, jo els projectes des de baix me'ls crec, i amb això deixo la incògnita de la descodificació, però bueno, crec que ha sigut un procés que en absència del moviment popular real s'ha fet des d'espais intermitjos, per dir-ho així, o des d'espais menys intermitjos. És veritat que hi ha una reflexió que és interessant, i jo penso que és l'únic polític que reconeix el dret a decidir dels pobles que cohabiten a l'estat espanyol com deien ells, les últimes conseqüències, és exactament la independència. Que hi haurà, no és precisament respecte al dret a decidir, però no amb tota la coherència, això és positiu i ara no. És un dels temes que era el segon punt del programa i ens ha costat moltíssimes discussions a les assemblees quan vas a la perifèria de Madrid, tothom s'extremadura a explicar i la gent veia el segon punt, acceptem el dret a decidir del País Basc i després de Catalunya a decidir fins i tot si volen ser independents, la gent s'enfadava. Som independentistes, amb aquell mantra que hem construït l'estat espanyol els diria. Però veurem, jo crec que les tribunades per dalt, tinc més confiança en allò dels cercles, per dir-ho així, que és molt latinoamericà, però mai hi ha un procés per dalt que vagi bé, qualsevol procés per dalt s'està bé. El que aspiro és el moviment moral. Dit això, també tinc grans amics i companys de Vallecas que estan donant suport, perquè clar, és el seu dispositiu. I ho hem d'entendre així amb totes les contradiccions, però és l'únic que tenen i és on tenen dipositades les seves esperances. Passa molt més per la reconstrucció social dels moviments populars i d'estructures clàssiques, si voleu, perquè un país sense sindicalisme és un país pitjor, però també noves, cooperativisme, etc. No sé si t'he respost més o menys. Jo que te conec de fa molts anys també de l'època dels pisos, de quan es van carregar el Guillem, i sempre hem viatjat molt de dalt cap a baix i tal, i jo veia a Barcelona, a cal barri, i mira, tenen el casal com tenim aquí, o allà fan una concentració i també són 50, igual que som aquí, hi ha alguna que me perd, que de repente, avui estem a la Casa de la Cultura i no som 50, que avui som 200, hi ha un salt allí que heu aconseguit allà, que veig que aquí m'he perdut en algo, perquè vull dir-te... ¿Qué le ha pasado? Entenc tan perfectament i diré coses no contradictòries. Diré, la primera, és veritat que tens raó i sense significar, tampoc allò és la revolució democràtica del sud d'Europa. Les bases són molt sòlides i venen d'antic, o sigui, no és ara que la gent els últims 3 mesos, 3 anys s'ha indignat. Les bases jo penso que són una societat civil, que hem heredat del moviment popular, de gent associativa, de societat civil, no dic res, fortes.
i que han mantingut uns valors compartits, segurament pedagògics, no hi ha una revolució finalment que la revolució pedagògica i l'educativa. Hi ha hagut gent que s'ha mantingut al marge, i al marge de l'Estat i de la mercat ha construït coses, i ha construït escoles, i ha construït moviment veïnal, i ha construït espai cultural, i ha construït vincle social, i ha construït xarxes contra la pobresa que tenen més de 30 anys. També és veritat com es va fer la transició, tot i que al País Valencià tenim una història que s'hauria de recuperar i tornar a explicar. Sempre l'expliquem, ja sé que ho diem moltes vegades, però és a Barcelona com a espai urbà i a semàfors que tenen història, i passos segre, i línies d'autobús. Vull dir, la línia que et porta a Roquetes està segrestada als 39, literalment per moviment veïnal, i hi ha transport públic fins al barri més perifèric per segrest popular. Un segrest que va durar setmanes i que al final el poder va dir ja enviem l'autobús fins allà. També jo penso cap al dinamisme dels moviments socials, és a dir, no és casual que el 2001 qui més participés en la consulta per l'abolició del dret extern fos la societat catalana, que va posar gairebé mig milió de vots, si no recordo malament, per l'abolició del dret extern, que les manifestacions més massives contra el poble de la guerra del 2002, quan la cimera, quan Espanya portava la presidència de la Unió Europea, fossin a Barcelona mig milió de persones sense aparells polítics. Una de les imatges d'aquell moment, d'aquella manifestació, i també hi ha un cicle mobilitzador persistent, i el cicle d'Ateneus, i el cicle de Casals, i cap fet històric és llarg. Aquesta és la indignació, nosaltres també ens passa el mateix, la indignació va sorprendre a tots, ens va passar bé, què ha passat, no? I on està ara aquell moviment que tant ens va ajudar, perquè l'aportació més gran del 15M va ser el canvi de dispositiu mental. Abans del 15M estàvem en obediència, submissió, no hi ha res a fer, i després estàvem parlant de solidaritat, de drets i de democràcia. Però jo penso que també és com s'ha fet la gestió del poder, i els poders també han sigut, i això per un debat molt complex, com s'han construït les ciutats i els municipis. I és veritat que la transició la vam perdre, jo amb tota l'estima pels nostres pares i les nostres mares, però que va quedar un pòsit, perquè mai res és endavant. La revolució dels clavells també es va perdre en el seu moment, però va quedar un pòsit i un record democràtic i resistent que ens ha fet. Jo ho atribuiria en bona part del teixit associatiu i al dinamisme que hi ha hagut, i això ho diu també altres companys, amb tota l'estima de Madrid, què heu fet allà els últims 30 anys, per què hi ha aquest dinamisme, per què tenim editorials petites, moltíssimes, que fan publicacions absolutament extraordinàries. I aleshores la pregunta és què ha passat al País Valencià. Al País Valencià, un personal que raó d'Estat, i aquí directament la Veïna Batalla de València, que va anar a desballestar tot el potencial democràtic, social i popular que tenia la lluita contra el franquisme al País Valencià. I aquí va trobar el nou d'Estat en troba. I va haver les bombes a 3 i 4, a Fuster, a Estallers, el que però aquí va haver-hi, i això passa també amb el País Basc, perquè som un altre tema molt més complex, que és un conflicte político-militar, però és veritat que a l'espai on hi ha hagut més autonomia social, més desplegament, autonomia social no només com a espai ideològic, sinó en un sentit molt ampli, i encara som societat, per dir-ho així. No ens hem quedat entre l'espasa de l'Estat i la paret del mercat. Hem tingut un desenvolupament autònom, al marge, i que l'Estat no es volia donar compte, i ara resulta es donar compte que el canvi que hi ha aquí no està cobert del 2012 a l'última manifestació, està molt abans i s'estava veient. Però jo crec que el sistema de poder aquí ha sigut molt més agressiu, molt més impositiu, molt més ofegador i molt més allò, quan creixi la gespa, talla. Ha sigut així. La meva sensació, igual m'equivoco, fins i tot m'agradaria sotmetre la contradicció, que vull dir, que fessis rèplica a la pregunta i diguessis així o així. Tenim mitja hora, però si no hi ha més preguntes acabem. Jo, quan se parla de procés i parleu que s'ha arribat fins així per un procés d'activació popular i tal,
és cert, però ara vaig a fer un poc d'advocat del diable, que també, com veig jo, n'hi ha que donar les gràcies moltes vegades al propi govern espanyol per la seva manera d'actuar, no? Segurament si en aquest moment haguessin acceptat la reforma de l'Estatut o si haguessin acceptat tindre una llei d'ensenyament mitjanament potable que respecte a la immersió lingüística o la llengua catalana d'alguna manera, o si s'hagués plantejat en aquest moment el pacte fiscal, segurament no sé si estaríem en aquest punt. I la pregunta és, no sé si que s'allargui massa aquest procés sense arribar a res concret pot fer que hi sigui una mobilització popular que vosaltres està ahí, se desunfle i que hi hagi un retrocés en el Com a escenari és possible i hipotèticament a més la part de raonable com es va perdre la transició. El procés de desactivació i de desmobilització, també d'il·lusió, perquè la Unió Popular va omplir les institucions, calia refer-les i per tant va perdre molt. Però existeix. I l'altra, com ha relat, és obvi. El senyor Mas, el 20 de setembre del 2012, quan va veure a Rajoy a Moncloa, després de la manifestació històrica del 2012 a Catalunya existe inflació, no va amb determinació. No va haver pacte fiscal. És així, hi ha un canvi en la història. I transmuta una manifestació històrica que el que reclamava era blanca i negra, no? I hi ha una polla que era determinació, independència, i el pacte fiscal, que no hem fet 655 consultes, a la pregunta de les 555 consultes on voten 900.000 persones, no posa el pacte fiscal, vol votar un nou estat democràtic, social a Europa. Pot passar? Sí, ja ha passat. I el risc que m'hauria de la pregunta. Sí, el risc de frustració és el risc. Ara hem passat a una fase d'acumulació de forces, i existeix, i el risc som nosaltres mateixos. El major risc som nosaltres mateixos, i això és una lliçó del moviment afroamericà pels drets civils. El problema no és mai el que facin ells, és el que farem o deixarem de fer nosaltres amb la nostra insistència, la nostra exigència o d'assistir. Però hi ha un esquema possible que és de frustració, és a dir, si no hi ha consulta, si no avança el procés, ens aboquem a una gran frustració. No sé si només les frustracions porten decadència, però una gran frustració que ens paralitzi, i això és el que no ens podem permetre. Per tant, mantenir viva aquesta forma, com nosaltres diem, la millor, si no l'única garantia és la societat, aquesta pròpia gent, és que estem dient precisament això, curtcircuitar aquells que diguin això serà molt difícil, això no serà possible, som ni truites. A mi el que em sembla insufrible, insuportable i impossible és seguir com estem. Això sí que ho tenim claríssim. I també és veritat que estem en un cicle que, malgrat tot, estem en contextos de... La gent també està cansada, té les seves inquietuds, està exhausta per moltes coses. Ahir, el 1 de maig, qualsevol cosa va sonar menys multitudinària. Assumim qui som, assumim què volem, però també assumim les nostres febleses. I en aquest context és quan nosaltres diem que la tasca fonamental, pensem, CUP i també dels moviments socials i populars és construir la rereguarda. És anar creixent aquest múscul col·lectiu que ens permetrà una major autodefensa d'aquest esquema. És obvi. I a més, anem a dir tot, hi ha autèntics experts en fer de la pelusa, en parar una cosa i que sigui una altra, i en desactivar el moviment popular o desacreditant-lo, perquè això ja ha passat. Ja esteu veient les campanyes que es fan contra tots els espais. Digueu-li Assemblea Nacional Catalana, digueu-li el que vulgueu. Però l'esquema existeix i això és un actor, aquest és el concepte que s'ha de tenir. Però els cicles de lluites socials sempre han sigut així. Una de les persones que ens van precedir amb sempre imprescindible, la mobilització antimilitarista i pacifista, que és la Gabriela Serra, em recordo el 15 de març del 2003, quan a Barcelona sortia 1 milió i pico de persones contra la guerra d'Iraq, els que venien de l'antimilitarisme i de la Sicília. I no sortia d'aquesta gent, I la Gabriela Serra, que és històrica, d'entre pobles, ens ha dit, aprofiteu el moment, digueu que puja baix. I cada cicle deixa nova gent conscienciada, però no és que el milió de persones al carrer permanentment amb una insurrecció civil permanent, que també existeix la quotidianitat.
i el que s'ha d'aconseguir és... Però jo penso que no, si podem 80, camina als 9, i no afluixa la cosa, sinó que puja, no? Això és així. I hi ha una consciència col·lectiva que el que ens estem jugant ara mateix no és demà passat, són 20 anys, o els propers 15 o 20 anys, si hi haurà més democràcia o si hi haurà més democràcia. No sé si et contesto. Que n'hi ha enmig de l'esquerra independentista o que un valencià militant de l'esquerra independentista que viu a Barcelona pot percebre en determinats discursos o la diferència que jo percep entre el discurs que estàs fent tu avui, en el que subscric al 99%, i els discursos de determinada gent que encara estem en el mantra de que si l'ANC és un cau no de burgesos, no de gent, diguem, alienada, controlada per la burgesia, per partits polítics, i un poquet trobo a faltar el teu discurs aplicat, és a dir, com l'esquerra independentista o la CUP no només participa, sinó que fomenta la mobilització, que està darrere dels cicles de mobilització i que no va, un poc a remolc, és la sensació que molta gent que estem per allà percebem, no? És a dir, apareix una manifestació l'11 de setembre i nosaltres diguem que no ens sumem perquè nosaltres estem darrere d'això durant 40 anys, no? Però diguem que el moviment popular que existís sempre anem un poquet darrere, no? O la via catalana també sempre... Fins a l'últim moment no diem això ha sigut positiu, això ha sigut una experiència de mobilització única, com... No sé si me podràs dir més ara. Sí, no te'n puc explicar, és ho viscut en primera persona del plural. L'esquerra independentista, qualsevol projecte polític, no està exempt ni de contradiccions, ni de tensions, ni de virtuts, ni de defectes. Ni som més guapos que la resta, ni tenim més que la resta. Tenim un projecte estable, això sí, i tenim la gent que ens ha precedit i que fa molts anys, per dir-ho així, fa dècades, sota el franquisme, van articular un projecte que avui els podem dir precursors, els podem dir ara més fuster, també, perquè ho vam predir molt abans del que ha acabat passant, i nosaltres també ens devem. Nosaltres ens devem a dues generacions, a les que s'han precedit en la lluita i a les que entren. Això és un punt de connexió del fil roig. També és veritat que els espais de l'esquerra independentista venim d'on venim. I venim de la lluita de carrer, de la lluita dels marges de la política convencional i institucional, i per tant també tenim que tenir por i tenir vertigen. I jo penso que el vertigen i la por en aquest context és bo. Però també no s'ha de llegir el país. Com es fa això? Efectivament, contradictòriament. La manifestació que refereixes tu és la del 2012, és quan encara estava parlant de pacte fiscal i l'esquerra independentista fa 40 anys que no, 36, que convoca històricament una manifestació al centre de Barcelona, minoritària, tot, el temps, 1.000, 15, 20.000 persones, l'11 de setembre, i era en l'atenció del directe, doncs finalment ja saps que es van fer dos blocs, vull dir que estaven fent la manifestació i hi havia uns regidors que estaven en representació de la CUP a la manifestació unitària o àmplia, per dir-ho així. Per tant, es veuen contradiccions i no hi ha procés que no tingui contradiccions. Penso que des de la pràctica més dels moviments socials, penso que l'única exigència que ens hem de dir és que sapiguem gestionar les contradiccions de forma assembleària, de forma democràtica i trobant els jocs comuns. I l'altra és que la CUP és tan complexa com el país. I la CUP és Girona i Ripoll, però també és Cornellà. I també és Sant Roc, el barri més pobre del Baix Llobregat. Per tant, són tan complexos i som un mirall també del país. Jo l'Assemblea Nacional Catalana per mi és un moviment social, és un actor fonamental del procés. És veritat que hi ha una termodinàmica política al darrere, és a dir, que representa, no perquè hi hagi tant control polític, però finalment representa unes majories socials que després es tradueixen en electorals, que és Convergència i Esquerra. També és veritat que han fet crides ahir el 1 de maig i a la vaga general, però jo penso que això, que la humilitat també és una condició revolucionària imprescindible i que també hem de tenir el freim obert sense renunciar, que són sense renunciar a res. O sigui, ningú aquí demana que ningú renunciï a fer nous centres socials autogestionats, a obrir diaris com l'Accent, a fer coordinadores de cultura popular, a entendre la cultura d'una altra forma que
però són tensions pròpies del moment, les contradiccions que finalment, diu els picarits, als dos hemisferis que a vegades tens contradiccions. Hi ha coses que descobreixo al treball, però hi ha una cosa molt estètica que a mi no em preocupa. Em preocupa, però estar a la mateixa foto amb el conseller d'interior a l'altra punta no és la cosa més agradable que fa la meva vida, sincerament. Però és un moment d'un país que està en un moment excepcional políticament i econòmicament, és a dir, per la crisi, per la bestiesa de la crisi. Hi ha molts companys de la CUP, militants que participen en l'Assemblea Nacional i altres, que no han hagut respecte, pensen que el seu esforç i l'hem de destinar a altres espais, que sigui l'Assemblea Nacional Catalana, però també s'ha d'enfortir els espais de lluita social, els espais de defensa de l'ensenyament, de la sanitat pública, de les pensions, dels nostres exclosos, de la lluita contra la pobresa, que no és contradictori. Hi ha espais com Badalona o com Girona que van saber conjugar la via catalana encerclant un hospital públic, encerclant una escola. Però també un procés que és transversal també de respecte a la dissidència. La gent que pensi que això no serveix, té tot el dret del món a dir-ho i a parlar-ho. Aquí no hi ha cap paga sagrada. I la CUP evidentment ha de ser criticada, però tot ha de ser sotmès no permanentment, però que tot és susceptible de ser criticat i de ser millorat. I jo penso que a vegades hem de ser amplis, però durs, perquè som coherents amb el nostre projecte polític, pensem. Estem en un moment d'impàs polític brutal, en termes democràtics, en termes econòmics, en termes socials, però amplis perquè si som conscients amb la nostra pròpia visió del món, de la història dels països catalans i del protagonisme de les classes populars, només el poble és el poble. I 1.500 persones no són el poble. Nosaltres no som antipopular. Nosaltres no som antipopular. Som una part del que vindrà. I els que faran antipopular, ni som nosaltres ni estan aquí segurament. Estan encara d'arribar i encara, si realment volem un desbordament democràtic, encara estan per arribar. I nosaltres hem d'anar a buscar-los. I hem de sumar-los i dir-li que l'única forma de sortir-nos és entre tots. I això és ser fidel a la unitat popular, que és una cosa que, com sabeu, té obertament reminiscències xilenes i realment és a la barriga. Un procés profund de canvi democràtic i de retornar al seu país als legítims propietaris que és la gent. Però bueno, com les contradiccions del procés és que qui digui, com diu un amic, menys de 5 contradiccions a la vida és dogma. Jo no en tinc 5, jo tinc 25 i no la vida és una vida. Bona tiraria de ciclos. Bueno, això farem assemblea. Sí. Que igual està por ahí, si no com assemblea. Bueno, només després de l'acte, agraïm-vos a tots per haver vingut i a David per ser com ho és a Castelló. Espero no haver fet molt en la teva agenda política. I només, gràcies a tots i fins la pròxima.